Soc Ana Belén Xiner, soc d'ací de Borbotó i soc jugadora de pilota valenciana. Soc José Ramón Jiménez, soc l'alcalde de Borbotó i duc ací 25 anys en el poble. Jo sempre que me diuen d'on eres? De Borbotó. Jo el considero un poble, sí, som part de València, però quan anem a València diguem anem a València, o sigui, ho veiem que està lluny. Aleshores, per nosaltres és un poble, s'han criat ací, ho tenim tot, entonces, ese sentiment és un barri de València, ho tenim clar, però és un poble. Jo, que duc ací ja 25 anys, he notat aquest calor de poble, de la gent, i es viu com a poble. Vivim en l'horta, les cebes les tens al costat de casa. No sé, és una cosa que en València no poden tindre. Jo m'he criat en el camp, entonces tot això, vulguis o no, afegeix un poc més a lo que és el sentiment de poble. Està clar que si volen que els pobles s'amplien, tindran que llevar camps, però l'horta continuarà viva. Nosaltres, si d'algú anem sobrats, és que la gent en qualsevol moment agafes i te'n vas a pegar una volta a l'horta, disfrutes de tota aquesta natura, de tot aquest parc que tenim al voltant. Com bé dir, anem a peu a Godella, anem a peu a Massarrotxos, o sigui, per l'horta, passejant, o sigui, a Montcà, a qualsevol part d'estos pobles podem anar a peu, disfrutant del camí, del paisatge. Aleshores, està clar que n'hi haurà que ampliar els pobles, però n'hi ha que intentar deixar el que és els camps vius perquè n'hi ha que mantenir les tradicions dels llauradors. Això és un carrer de pilota, un trinquer de galotxa, però es diu carrer de pilota artificial. La instal·lació de Borbotó és l'única instal·lació municipal que existeix a València. Sí que existeix el trinquer Pelayo, és privat, existeix el trinquer de Politècnic, que és privat, però no n'hi ha cap altra instal·lació que siga pública que estigui a la ciutat de València. La gent, l'hospitalitat de la gent, la col·laboració de la gent, posar la tauleta i poder sopar en el carrer, el que al voltant d'un carrer n'hi ha molta gent prenent la fresca i xerrant, i l'un va així, l'altre torna, tot aquest encant de conviure, de disfrutar del poble. És el meu poble, és on m'ha criat. És viure a 4 quilòmetres de València en un poble. Perquè viure així és el més bonic que n'hi ha.